Benvinguts una altra vegada al que la Bíblia ens diu. Us parlem amb molt de gust en Jordi Abad i en Ferran Sabater amb l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez. Què tal, Ferran? Com estem? Pues bé, content i disposat a comentar una mica el que la temàtica que ens proposa aquest trimestre l'autor d'aquesta temàtica. Bueno, pues comencem una altra sèrie de programes en els que ens aproximarem, com diu el Ferran, a un tema de difícil comprensió. Fins i tot m'atreveixo a dir que és difícil inclòs el seu plantejament. Exacte. Perquè el sofriment és una cosa incomprensible. Al llarg de la història, filòsofs, moralistes, teòlegs han tractat d'explicar el dolor, el patiment, i sense aconseguir-ho. Sí. Llibres, assajos, articles arreu del món i des de diferents contemplacions del tema tampoc han aconseguit trobar una explicació satisfactòria, especialment per qui està travessant circumstàncies doloroses. Exacte. Fins i tot, vist des del punt de vista teològic i religiós, els cristians que confiem en el Déu Totpoderós també tenim que patir com qualsevol altre ésser humà. I l'observació va més allà encara, perquè el mateix Déu Totpoderós va patir i va morir en una creu. Com pot ser que el mateix omnipotent arribés a patir això, aquest patiment tan suprem com la mort? Això ens porta a preguntar-nos, és que hi ha alguna vessant del tema que encara no hem descobert? És que hi ha algun punt de vista que ens pot donar llum per la seva comprensió? Amb aquest rerefons, doncs, durant els programes que estarem fent ara, a partir d'ara, buscarem entendre millor allò incomprensible, el nostre propi patiment, el patiment dels cristians, d'aquells que hem lliurat la nostra vida a Jesús. I també veurem com unes altres persones, de carn i os, com nosaltres, tot i estar plenes de fe, van enfrontar la desesperació, la traïció, la desil·lusió, la pèrdua, la injustícia, l'abús. I com ho van suportar? Què van aprendre? Què ens poden ensenyar les seves experiències? Bé, sempre hem de recordar que, independentment del que algú enfronti, Jesucrist, el nostre Creador i Redentor, va passar per coses pitjors que les nostres, que les que passem nosaltres. Així que intentarem ajudar-nos a superar el patiment inevitable de tots, que tots enfrontem en un món en què el pecat és tan fàcil com respirar. El dolor, el patiment, la pèrdua, no vol dir que Déu ens hagi abandonat. Només significa que fins i tot com a creients ara compartim la sort comuna de la raça caiguda. La diferència és que, gràcies a Jesús i l'esperança que ell ens ofereix, podem trobar un significat i un propòsit amb allò que aparenta ser un sense sentit i un despropòsit, i que d'alguna manera, encara que no puguem imaginar com, podem confiar en la promesa que ens diu la Bíblia, que estem segurs que Déu, el Déu que malgrat fes totes les coses, també patir totes les coses, i per això l'estimem, doncs aquest Déu tot ho encamina per al bé d'aquells que l'estimem a ell. Així que comencem l'anàlisi. Hi ha una referència bíblica que ens pot ajudar a començar a plantejar el tema, que és el Salm 23. Sí. Jo penso que aquest, per dir-ho així, aquesta lliçó primera és la més maca, la més interessant, per dir-ho així. Bueno, de fet, el Salm 23 és una poesia, una poesia de no solament un gran valor literari, poètic, com a tal, sinó amb un contingut, amb unes explicacions no teològiques, sinó, per dir-ho així, vivencials i carinyoses. El Salm aquest 23, segons sembla escrit per David, va ser una persona d'una gran sensibilitat. O sigui, era poeta
era músic, era governant, era guerrer, o sigui, una persona polifacètica que al llarg de la seva vida doncs, va viure en primera persona doncs, situacions molt diverses, tant situacions que podríem dir agradables, positives, com situacions tristes, negatives. Per tant, ell construeix aquesta poesia en base a la seva experiència vivencial. I aquí podríem afegir que també era pastor d'ovelles, la qual li dona un afegit, no? Havia paciència estat a la joventut, exacte, pastor d'ovelles. I, d'alguna manera, aquesta poesia està inspirada en la tradició ramadera dels patriarques, o sigui, dels fundadors del poble d'Israel. Abraham, Isaac, Jacob van ser pastors, ramaders. La seva ocupació era la cria i la cura de bestiar i d'això vivien. Per tant, coneixien molt bé l'experiència aquesta de pasturejar animals. I poder s'identificava amb l'experiència d'aquests animals, perquè si llegim el verset 3 del capítol, sí, 23 o del Salm 23, sí, què ens diu? Bueno, doncs en la Bíblia del 2000, de la Institució Bíblica Evangèlica de Catalunya, doncs ho tradueix de la següent manera. Diu: reconfortarà la meva ànima, em guiarà per camins de justícia per amor del seu nom. És interessant això dels camins de justícia per amor del seu nom. O sigui, si nosaltres ens diem fills seus, d'alguna manera la seva referència o la seva, no sé com dir-ho, el seu prestigi, sí, com que està en defensar-nos, no? Sí. Bé, és que a la Bíblia posa clarament que no jureu o no feu promeses per a vosaltres en el propi nom, perquè l'ésser humà és limitat, és feble, és incapaç moltes vegades de complir moltes de les promeses que fa. En canvi, quan les promeses que Déu fa, aquestes són sòlides, aquestes segur que es compliran. No són vanes promeses, sinó promeses segures. En referència a que Déu ens guiarà per aquests camins de justícia, hi ha una pregunta que potser ens ajudaria a plantejar-nos el tema, que és en quin moment de la nostra vida hem experimentat un creixement personal més ferm, més consistent, amb els moments fàcils o amb els moments difícils? Aviam, teòricament, tant amb la bonança com amb la maltemsada, la persona pot aprendre, i els consells que trobem en els llibres sapiencials, Proverbis, Eclesiastès, ens inviten a aprendre de totes les experiències de la vida. Però la realitat és que una mica aquella dita popular en català que diu que ens en recordem de Santa Bàrbara quan trona, doncs moltes vegades ens passa que pensem en Déu, ens en recordem de Déu, volem parlar amb Déu quan ens veiem ultrapassats per les dificultats que ens envolten i que ens afecten a nosaltres personalment. Aleshores, evidentment, els moments difícils, quan es posa més en evidència les nostres limitacions, és quan
ens en recordem més de Déu, que és un ésser, per dir-ho així, il·limitat, en contraposició a les meves limitacions. I això pot ser una cosa interessant a l'hora d'examinar el patiment, perquè saber que la teva vida l'està conduint algú que sap el que està fent i que veu el final des del principi, o que veu la jugada des de més amunt, et dona una satisfacció, una seguretat, perquè dius, home, m'està conduint bé, no? Com aquell jugador que està jugant un partit de futbol i confia en que l'entrenador sap el que està fent i fa el que li diu l'entrenador per poder guanyar. Exacte, sí. Aviam, jo, amb la lectura que he fet diverses vegades de la temàtica aquesta, d'aquesta setmana, del concret del Salm 23, d'aquesta poesia, jo he trobat tres moments. És a dir, els versets 1 al 3 hi trobo un inici confiat i optimista. Per això m'agrada el Salm aquest 23. No m'agrada molt el títol que han posat en la lliçó d'aquesta setmana, perquè el crisol del pastor no em sembla el més encertat. El propi inici de la poesia és un inici de confiança en el pastor i optimisme, no pessimisme, quan diu el Senyor és el meu pastor i per tant no em manca res, és a dir, ni l'aigua, ni les pastures, ni el repòs, ni el descans. Tot això, per dir-ho així, ho tinc garantit per part del pastor. Després, en els versets 4 i 5, sí que fa una referència a una hipotètica situació problemàtica. Quan diu, si hagués de passar per la vall tenebrosa, però la resposta immediata és optimista. Diu, no tindria cap por, perquè tu estàs amb mi. O sigui, no hi ha lloc pel pessimisme en aquesta poesia. Menciona la possibilitat de tindre problemes, però ho resol, per dir-ho així, d'una manera optimista, positiva, confiada en el pastor, confiança plena en el pastor. I la conclusió és el verset 6, on diu, la bondat i la benvolença m'acompanyaran tots els dies de la meva vida. És a dir, David, l'autor, acaba la seva poesia com l'havia començat, o sigui, amb plena confiança en el pastor, en el seu guiatge, i que el pastor té cura de tots els problemes que puguin sorgir al llarg del dia. En vers aquest comentari que fas, hi ha una referència que ens fa l'apòstol Pau quan escriu als Hebreus, la seva carta, el seu llibre. El capítol 11 parla de persones que van exercir la seva fe, com David exercia la seva fe amb aquest pastor, i es van mantindre com veient l'invisible, veient el que no veien, però que ho acceptaven per fe, i aquesta fe és un element que tenim que ficar amb aquest condiment que estem preparant per poder entendre una mica més el patiment humà. Sí, evidentment els herois de la fe a què fa referència l'apòstol Pau no van veure, com diu el mateix apòstol Pau, el compliment de les promeses, però sí que no les van veure físicament, podríem dir, materialment, però sí que les van veure a través de la fe, de la confiança. Perquè, com
vam estudiar en el trimestre passat, quan es referia a l'experiència d'Abraham, diu que Abraham va veure per la fe la promesa que Déu li havia donat i es va alegrar, el qual vol dir que, per dir-ho així, amb la nostra pròpia experiència, encara que físicament, materialment, socialment, a vegades no veiem la solució immediata dels problemes que ens agradaria, però a través de la fe i confiança en Déu, en Jesús, podem d'alguna manera començar a gaudir de la solució d'aquests problemes en base a les promeses de Jesús. Poder una manera més adient d'abordar aquestes preocupacions sovint no és una descripció, diguem-ne, teològica de Déu. Ficar-nos en una teoria, en un pressupost tot científic, poder és una convicció personal de que la veritat està en Déu i que Déu existeix, que està aquí, que ens acompanya, que és el nostre Pare. I aquesta convicció personal ens ajuda a trobar una resposta poder més ràpid i més adient. Sí, sí. Jo insisteixo, almenys des de la meva perspectiva, el Salm 23 és una poesia d'optimisme, de confiança plena amb Déu, com a, per dir-ho així, com a pastor, i nosaltres, els éssers humans, com a ovelles. Dir també de que l'experiència va més enllà de les persones que es diuen o ens diem cristianes. Tots anem, com s'ha dit, en el mateix vaixell, i per tant experimentem les mateixes tormentes, tant les persones que ens diem cristians com les que no. Per tant, és una experiència compartida, una experiència compartida, i d'alguna manera això és el que ens diu la Bíblia, que la solidaritat és molt important en aquesta vida, en aquestes experiències que tots compartim, uns més, altres menys, però és una experiència comuna a tot l'ésser humà. Amb això que estàs dient, em ve a la memòria que la història del cristianisme, des dels seus principis, des que Jesús el va crear, no ha anat sempre pel camí més bo. Trobem episodis o capítols del cristianisme que no estan massa d'acord amb els principis que Crist va deixar, però tanmateix segueixen el camí millor per trobar una resposta amb aquesta problemàtica del sofriment, amb aquesta situació que estem patint, no? Sí, sí. Aviam, la manera d'enfocar les situacions extremes de la vida, en general, les persones que tenen una esperança religiosa o inclús una esperança social, és molt millor que les persones que estan desesperades. O sigui, l'oposat a l'esperança és la desesperació, i la desesperació és l'experiència, doncs, de persones que no veuen un més enllà de millora social o de millora espiritual. I això que estàs dient, mirant-ho des del punt de vista de fe, des del punt de vista de creient, és una responsabilitat, perquè d'alguna manera estem moralment obligats a compartir amb aquells que no tenen aquesta esperança la nostra
tranquil·litat de mirar el futur així, tranquil·lament, amb seguretat. Amb confiança, sí, sí. Doncs, aviam, fins aquí el nostre anàlisi d'avui. Hi ha moltes més preguntes que ens podríem fer i moltes més anàlisis que podríem expressar o plantejar, però avui ens acomiadem de tots plegats fins al proper dia, on ens endinsarem amb la manera en què la vida ens va polint i si per cas Déu fa servir aquestes desgràcies per ajudar-nos a millorar. I aquest serà el plantejament que farem. Gràcies, Ferran, per la teva presència. Igualment. I per mi també fins ha estat un gust. Fins la propera setmana. Ens veiem.